Aquí només són lliures els lladres de coll blanc, que tenen la justícia, que tenen militars, que va acabar el franquisme, però aquí tot segueix igual. Pressa, pressa, farem un nou tauler, que el seu joc no hi volem jugar més. Fem que el somni s'escampi com el vent. Si portar un as de pallasso és delicte, serem delinqüents, serem delinqüents, serem delinqüents, serem delinqüents. Diu que els colors estan prohibits, que el groc hauria de ser gris, i que el rei és intocable perquè Déu ho vol així. I que no es pot cantar rap perquè diu massa veritat, sí que és el govern qui mana i el poble qui abaixa el cap. I que no siguem il·lusos de somiar la llibertat, que aquí només són lliures els lladres de coll blanc, que tenen la justícia, que tenen militars, que va acabar el franquisme, però aquí tot segueix igual. Peça, peça, farem un nou tauler, que el seu joc no hi volem jugar més. Fem que el somni s'escampi com el vent. Si portar nas de pallasso és delicte, serem delinqüents. Si portar nas de pallasso és delicte en aquest país, serem delinqüents. És prou evident que no podem continuar així, serem delinqüents. I si és el rei qui roba, potser haurem de ser botxí, serem delinqüents. Siguem doncs república, fem un nou camí, serem delinqüents, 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 serem delinqüents. Buen día. Que eso no es respeto. Es que la gente mayor. Buen día. Eso. Marga, el museu, tenim, hi ha un castell, després hi ha, no sé què dir, un molí. Sí, és fals el bitllet, és fals, aquestes bitlletes són bitllets fals. En principi no s'ha d'obrir l'autocar per res més, però disposem d'un lloc allà on anem com per poder també deixar coses amb certa tranquil·litat. Veus? Sí, encara no creus, no? És aquesta que està aquí al mig, veus aquesta que està aquí? Mira, a mi m'has dit que quan arribem aquí a la rotonda, hem d'anar a la rotonda, hem d'anar cap a la dreta que posa donar la volta a la rotonda i llavors que posa bicicleta. Manolo! Aquí és silenciós? Sí. No. Amigo, ¿qué ocurría?
Comencem! Rafel! El Rovira també ha pujat amunt, ja. Hola, bon dia, bon dia. Per Gramenet. Vinga, bon dia. Bon dia. Bon dia, què tal, home? Ja esteu per aquí. Vinga. Sí. Allà era enfocadura que tenim pinxos, que tenim sí. Organitzat això. Jo tinc una manida encara, eh? Sí. Mira, però aquí estava... Anem a prop del cim ja. Ja ho tenim quasi, això. Hem fet una hora... Tirar, només una hora. Una hora? Falta el doble del que hem fet. 155. Què? El 155. El 155? Pues... Aquest l'haguéssim hagut de prohibir, aquest nom. No? La moda. Dos presos exiliats, en aquest cas per la consellera Meritxell Borràs, i es farà una interpretació musical, que tocaran dues peces, una que serà el cant dels ocells, després diu que entre tots cantarem l'estaca, i per acabar s'acabarà amb el cant del, bueno, el cant dels segadors. Llavors ja començarem a baixar tot cap a baix. Per part del Club Esquí Berguedà i per part dels consellers dels bandolers de Sant Feliu Sasserra, ha sigut un honor poder posar el nostre gra de sorra apadrinant que des del Pedrafort i els altres cims de Catalunya ressoni per les nostres contrades aquest crit unànim contra la repressió i la justícia a favor de la llibertat. Llibertat pels presos polítics, exiliats i tots els encausats. Visca Catalunya lliure! Visca! Aviat farà un any que dos activistes socials, els estimats Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, dues persones del poble, dos homes bons, van ser empresonats per un estat autoritari incapaç d'escoltar tot un poble que és i se sent nació. Per a molts, aquest va ser l'inici de les despreses. Volem el retorn de les exiliades. Volem l'anul·lació de les més de 1.000 causes obertes i volem la llibertat per tirar... Hola, bon dia a tothom. Deixeu que en primer lloc agraeixi doncs a la gent que ha organitzat els Cims de la Llibertat, també als diferents grups muntanyencs, així com totes les persones que us heu animat, no només a pujar el Pedraforca, sinó als diferents cims d'aquest país. Aquesta és una iniciativa molt bonica, entroncada amb la tradició excursionista del nostre país.
Aquesta tradició va vinculada a l'estima a la terra, a valorar la natura, també a l'esforç, a la col·laboració, arrelat en el que és l'essència del país. Sí, això no és paella, dius, això què és? Això és una cassola. I de què és aquesta cassola? Martí Muntanya. I què té dins? Conill, botifarra, costella, sèpia, gambes i músculs. Molt bé. Ara... Si t'he de ficar, l'altre, que algú tingui aquí. I d'on sou vosaltres? Anem? Sant Feliu Sasserra. Sant Feliu Sasserra i Berga. Ah, Sant Feliu. Berga. Va, vaig a preguntar pels de Santa Coloma, ara. Va. La ciutat de Santa Coloma de Gramenet. Vale, hi ha una pregunta. Allà m'han dit que aquella era una paella mar i muntanya. Aquesta què és? Aquesta és mar, muntanya, peix i carn. I això és paella? És una paella de marisc. És una paella. I aquella xica està dintre la paella, o el que veo? És mig cullerot. M'he portat el premi de mig cullerot. I d'on sou? De Santa Coloma de Gramenet. Ah, ja ho has dit abans. Vale, vale. Bueno, adeu, eh? Menos mal que era una fiesta, no una paella alternativa. Jodida. Hola, España. Això què és, això? Jodida. Mira, això és pels companys que no mengen carn ni peix, els vegans. Estem fent una escalivada. Una escalivada amb seca. Molt bé, nosaltres aquí molt d'ambientillo i a més hem estat aquí treballant. Han estat assajant els de la coral, els dels... Molt bé, ens ho ha passat aquí. Hòstia, Miguel, con guantes blancos. Qui t'ho hagués dit a tu, eh? No podia no que m'han dado. T'has recuperat o què? Què vas a fer, Josep? Aquí seria manina. Espera, que t'acompanyo. Què és que fan? Fiquen vi aquí? Som recantadores. Però sembla que el pagueu vosaltres, eh, mig got? Ja, guanyada, quin vulgui més que vingui vostè. Vaig a servir la taula, jove. Va, que t'acompanyo, tira. Sí, aquí tenim la taula molt bé. Més llarga, de 50. Molt bé. Mira, aquí. Molt bé, aquí et toca aquí ja. T'aconselles aquí mateix? Aquí mateix ja t'aconsello, perquè acabem la pel·lícula aquí, saps? Molt ben servit. Sembla que ho hagis fet tota la vida. On vas amb això? A posar-ho a la taula. Però això és ecològic? Molt. I a més, és vegano o no? És supervegano. I on t'ho poses, això, ara? El raïm és vegà. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. I és recomanat... Però... I es podrà repetir de vi o no? I és recomanat per la salut una copeta de vi. Vaig a vigilar el que menges tu. T'he embotit, això? Sí. Animal.
aquí hem d'agrair l'aportació que ha fet el consistori en facilitar-nos aquest lloc, en facilitar-nos totes les coses d'infraestructura per poder celebrar això. I això és poder pujar al cim amb moltíssima gent. Vam pujar al cim de Santa Coloma, que és el Puig Castellà. I en aquell moment vam llegir unes poesies, uns poemes. Jo en vaig fer un, des del cim. Aquesta petita part de país que des d'aquest cim s'albira és meu, forma part de mi. Més ben dit, jo en sóc part d'ell. Me l'estimo i per això vull el millor per a ell, per vosaltres i per tots i per tants altres que com jo, com nosaltres, no volem ser dependents. Aquells que diuen que la independència tan sols portarà trencament és que no saben o no volen saber que el món independent vol dir ser coherent amb un mateix. Espero que l'Estel ens guiï per seguir el camí adequat per arribar a dir un dia Catalunya, nou estat. Bona tarda a tothom. Una de les coses d'aquesta trobada que s'ha fet avui dels cims, que esperem que serveixi per fer una mica de fer mals i callen aquesta gent, perquè ens estan trepitjant i no hi ha perdó del que estan fent. Els de Santa Coloma teniu de marxar. Tenim el rom que s'hi ve fet. Vull dir que es passeu abans de com vulgueu per allà, us donem un gotet de rom per tothom. Gràcies, els de Sant Feliu de Sasserra, els de Berga, la gent que ha organitzat tot això dels cims. Moltes gràcies a tothom. I a la coral i als cantaires. Moltes gràcies a tothom. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Som el cor parroquial de Gósol i anem començant aquesta tercera cantada. Fa 3 anys que per idea de l'Albert de Caltòfol vàrem fer la primera cantada amb cançons nostres, de les que durant anys s'han cantat a Gósol, a les vesprades, a la plaça i al bar. Volem que aquestes melodies que ara cantarem siguin formant part de la identitat del nostre poble. I durant molts anys hem fet seguint un lligam entre la gent. Hem convidat el grup manresà Dilluns Barreja, que es caracteritza perquè estima el cant i aconseguir els seus recitals de la gent, que la gent canti. Estem molt contents que hagin acceptat la nostra invitació i tots plegats farem la vetllada més plena. Thank you.
Gràcies.